Hola. Hola. Mireu, jo quan jo era adolescent m'encantaven les històries i m'agradava molt explicar-les i per això m'encantava fer teatre. Us en puc explicar una? Sí. Allà al cel, a la segona estrella a la dreta, s'hi troba el país de mai més. En aquest món ple de fades, sirenes, indis i pirates, hi viuen les nenes i els nens perduts. Al capdavant de tot, en Peter Pan. Aventurer, de caire valent, un pèl impulsiu, amb una actitud una mica egocèntrica i immadura, però ple de carisma i encant. El nen que no vol créixer mai. I les nenes i els nens perduts admiren el seu líder. Vinga, som-hi! Comencem amb la classe d'interpretació d'avui. Mireu, aquesta d'aquí sóc jo quan tenia 15 anys. I ell és el Pere, el nostre professor de teatre. Ell era el nostre Peter Pan. Avui farem una mica d'improvisació. Ai, no. No, Pere, no. Ei. Que jo sóc el profe, jo dirigeixo, sí? I a més, saber improvisar és molt important per actuar, sí? Us heu de deixar anar, així, olé, molt bé. Us heu d'entregar la situació, molt bé. Sí, ei, respirem, sí. Molt bé, sí. Relaxeu-vos. Clar, relaxeu-vos. Us heu de tirar a la piscina, us heu d'atrevir. Vinga, vine. Així, molt bé, perquè al teatre, al teatre, tot és possible. Vinga, va, som-hi, a classe. No, però És que jo no sé però improvisació no, vamos. Va, no us queixeu. És que si no em segueix... M'encanta. Què us sembla el Pere? Bé, Divertit. És molt divertit. Està bé, no? bueno. Ei, vens? Fem les improvisacions. Sí, ara vinc. Tot i que a tu no et cal practicar gaire. Tu ho fas molt bé. Vols dir? I tant. Ets la millor. Però potser no ens hauríem d'estar veient aquí a soles. Què vols dir? M'estàs proposant que ens veiem fora de l'escola? Pere, Sí. no, que jo sóc la teva alumna i tu ets el meu professor. A més, si les noies se n'assabenten, no... No, tranquil·la. Elles no n'han de saber res, no. I a més, tu i jo tenim alguna especial. Tu ets especial. Ets la meva campaneta. Sóc la seva campaneta. Vosaltres penseu que sóc especial per ell? Sí. Penseu que sí? Aparentment. Jo penso que t'està ensabonant. Trobeu que està bé que m'agradi el meu professor? Sí, te pot agradar. Tens ulls a la cara, però hi ha una diferència d'edat, no? Bueno, jo tinc 15 i ell té 30? Pues sí, bastant gran. Però si ho diuen que l'amor no té edat, no? Però tu encara no ets major. Té més poder que tu. No, però sí, és superguai, és com un mes del grup. Però no ho és. No trobo el fet de que sigui un professor. Ell domina la situació. Però ell és l'adult, i tu no. Tu ets menor. El problema no el tens tu. No sé, vosaltres penseu què li hauria de dir a les meves companyes? Sí. I amb alguna persona que et pugui ajudar més? Els teus pares? Els pares. És que jo penso que no els hi diré, perquè potser s'enfadarien. Ha sigut guai, al final. Sí. Adéu, noies, fins demà. Adéu. Ai, és que és el meu heroi, és que sempre em pixa amb ell. Doncs a mi em cau fatal. Com? Què dius? Au, va. Ei, vinga, continuem amb l'assaig d'aquest matí, sí? Vens? No en tinc ganes. Ei. Jo sóc el profe i jo dirigeixo, sí? Ara és el profe, diu. Vens
O és que potser té un mal de cap d'aquells que necessita el seu espai, s'ha d'aïllar i està sola? Sempre fa aquestes brometes davant de tothom. Vens o què? O t'hauré de vindre a buscar, senyoreta? No. No m'agrada que s'apropi a mi. Sempre aprofita qualsevol moment per quedar-se soles i la veritat és que no m'agrada. Ei, què passa? No, res. Va, no estiguis enfadada. Vols que en parlem? Si vols, podríem trobar-nos després de classe i m'expliques. No fa falta, Pere, de veritat. Qualsevol cosa, estic aquí. Ja ho saps, campaneta. Prefereixo que s'enfadi. Almenys no és tan simpàtic amb mi. Vinga, fem l'escena per parelles, sí? Val, comenceu, comences tu. Ok. Vale. Oh, estimat, us esperava amb tanta impaciència. Massa temps ha passat sense vos, amor meu. L'has d'abraçar de veritat. O sigui, el teu personatge fa molt que no la veu, m'entens? No tinguis por, tu l'abraces i l'agafes així amb passió. Amb passió i li dius el text des d'aquí. Vinga, va, doncs és el que heu de fer, de veritat. Ara vinc i ho revisem. Massa temps he passat sense vos, amor meu. Mira, aquí, així. Para, que no m'agrada. Que no, que paris. Però i ara què passa? T'estàs passant una mica, no, tio? Però què dius? Que t'he dit que paris. Ho he dit fort, no m'has sentit. Claríssim. Però si és que he fet el que m'ha dit el professor, ja està. I a més és que estem fent teatre, no passa res. Això no és teatre. Però bé que quan t'ho ha fet el Pere, el professor, no has dit res, eh? Seràs imbècil. Tia... Però espera, tia, no marxis. Espera't. Espera, no hi... He de dir que quan el Pere, el nostre profe de teatre, li feia això a alguna companya, jo pensava, i per què a mi ja no? N'estava gelosa. Ei, què fas sola? Què et passa? A tu què et sembla? No em diguis que estàs gelosa per l'escena d'abans. Sí, a veure, una mica exagerada, Abans m'agafava a mi per fer els exemples de classe i ens havíem vist fora de l'escola diverses vegades. I de la nit al dia, ni em mira. Vinga, va, no et posis així. Escolta, que jo només tinc moments per tu. De fet, només tinc ulls per tu. Allò no estava bé. Però jo era una adolescent i a mi ella em feia sentir única, em feia sentir, no sé, especial. Jo era... La meva campaneta. La seva campaneta. Campaneta? Campaneta. Campaneta. En aquell moment no sabíem el que ens estava passant. Ets la millor, campaneta. No sabíem posar nom a tot allò. Entre tu i jo hi ha alguna cosa especial. Pensava que només em passava a mi. O només a mi? És un secret que tenim. Jo no gosava dir-li a ningú. L'edat és un número. Pensàvem que tot allò estava bé. Però no estava bé. Ei, apropa't, no siguis tímid. Em deia sempre al vestuari. No estava bé. Nosaltres també vam ser criatures i adolescents que només volíem jugar, crear i confiar. I vam creure que el Peter Pan era màgic. Però darrere dels jocs hi ha límits que no es poden creuar. I amb el pas dels anys, junts ho sabem. Vam poder posar paraules a allò que ens havia passat. Ara hem posat nom a l'abús. I no som aquí per repetir la història, sinó per aturar-la i canviar-la. Com us heu sentit? Què us genera veure-ho? Angústia. A mi mai m'ha passat això, però
penso que ha de ser molt dur. Era bastant incòmode veure la situació i imaginar que éreu nens. No us estava tractant bé, us feia sentir que éreu especials, però us enganyava. I jugava amb l'admiració vostra. S'ha mostrat la eròtica del poder, ¿no? El mestre guai, que atrau. És que realment està manipulant i farà el que volia amb tu. Si estàs sol no pots frenar. I és que estàveu sols perquè no ho podíeu explicar. Què podríem fer per intentar que aquestes coses no passin? Educar els més petits des de ben aviat per a que tinguin coneixement dels límits que han de marcar, sobretot amb els adults. Jo crec que us ha faltat una mica de comunicació. Per poder parlar amb els pares, amb algú que els pugui ajudar davant una situació d'aquestes. Li diria a un adult i pues això, i pues que m'ajudés. És el que haguéssim tingut que fer totes amb el profe perquè estava passant uns límits. Perquè més enllà de l'abús després et pot causar problemes. I que la societat està tan envaïda de males informacions que no en sabem, no tenim referents per saber dir això no és amor, això no és estima, això no és respecte. Jo crec que és difícil de detectar des de fora, ¿vale? Si és que no estàs dintre del grup, no? Des de fora. I més si hi ha hermetisme, si cadascuna és un secret per separar. No? Felicitats a totes i a tots per donar el pas endavant. Un de cada 5 infants pateix abusos sexuals abans dels 18 anys. La majoria per part d'una persona de confiança. Els nens també poden patir abusos sexuals.